Hola, soy Beatriz Díaz, profesora del Departamento de Fisioterapia y os voy a presentar el vídeo Valoración articular del colze y la mambras. El objetivo de este vídeo es demostrar la realización de la valoración articular de las articulaciones del colze y la mambras en los plans del espacio. Para conseguir este objetivo, el vídeo es dividirá en las parts següents: un breu record anatòmic de la regió del colze i l'avantbraç, una explicació de la metodologia de realització de la valoració de les articulacions d'aquesta regió anatòmica i una demostració pràctica de la goniometria dels moviments de les articulacions de colze i l'avantbraç. El colze és l'articulació intermèdia del membre superior que permet la unió mecànica entre el primer segment, el braç, i el segon, l'avantbraç. En aquesta articulació conflueixen tres ossos: l'húmer, el radi i el cúbit. Aquests tres ossos formen una sola cavitat articular. No obstant això, fisiològicament, el colze pot realitzar dues funcions distintes en les quals el moviment es produeix en diferents línies articulars. Aquestes són articulació humeroradial, articulació humerocubital i articulació radiocubital proximal. Les articulacions humeroradial i humerocubital són diartrosis i les seues superfícies articulars formen un còndil i una tròclea, respectivament. Al voltant del seu eix es produeix el moviment de flexoextensió. L'articulació radiocubital proximal té forma trocoidal i, juntament amb l'articulació radiocubital distal, permet el moviment de pronosupinació de l'avantbraç. Per tal de realitzar la valoració de les articulacions del colze i l'avantbraç amb goniòmetre, s'utilitzarà la metodologia següent. La zona que cal valorar estarà al descobert o el subjecte portarà roba còmoda. El subjecte es col·locarà en la posició inicial preferent. Abans de valorar, explicarem al subjecte el moviment que ha de realitzar, evitant substitucions. Per exemple, en alguns casos caldrà estabilitzar l'húmer. La mobilitat activa i la passiva seran valorades. El braç mòbil del goniòmetre es col·locarà sobre el segment mòbil de l'articulació. I el goniòmetre es col·locarà sobre la cara externa de l'articulació. Passem a demostrar la valoració articular amb un goniòmetre universal. Començaré pels moviments de flexió i extensió. El subjecte es col·locarà en sedestació. El muscle estarà en 0 graus de flexoextensió i abducció, de manera que el braç romandrà apegat al tòrax. El colze partirà de la posició anatòmica amb l'avantbraç en supinació. L'eix del goniòmetre se centrarà sobre l'epicòndil de l'húmer. El braç fix es col·locarà paral·lel a l'eix longitudinal de l'húmer. El braç mòbil se situarà alineat sobre l'eix longitudinal del radi, prenent com a referència l'estiloide radial. Per a valorar la flexió, demanarem al subjecte que doblegui el colze i realitzarem el mesurament en arribar a la màxima flexió. Aquest moviment té una amplitud entre 140 i 145 graus. Respecte a l'extensió, es considera la tornada a la posició anatòmica partint des de la màxima flexió. Aleshores, el subjecte allunyarà la mà del muscle i quan arribi a la màxima extensió es realitzarà la mesura. El valor normal de l'amplitud d'extensió en persones adultes és de 0 graus. Quan l'extensió és incompleta, es registra amb un signe negatiu. Al contrari, si superen els 0 graus, l'amplitud articular es registrarà amb un signe positiu. Per a valorar els moviments de pronació i supinació, el subjecte estarà en sedestació. El colze s'ha de flexionar 90 graus i el braç romandrà apegat al cos. L'avantbraç es col·locarà en pronosupinació neutra. En aquesta posició, l'eix del goniòmetre se situarà en la punta del tercer dit de la mà. El braç fix es col·locarà paral·lel a l'eix longitudinal de l'húmer, el braç mòbil es situarà alineat amb la línia imaginària que uneix les puntes dels dits. En la valoració de la pronació, el subjecte girarà el palmell de la mà cap avall. En arribar a la posició extrema de pronació, realitzarem la mesura. Aquest moviment té una amplitud aproximada de 85 graus.
En el cas de la supinació, demanarem al subjecte que, des de la posició inicial, giri el palmell de la mà cap amunt i realitzarem la mesura en arribar a la màxima amplitud. En aquest cas, la supinació té una amplitud aproximada de 90 graus. En finalitzar aquest vídeo, l'estudiant serà capaç de realitzar, en el procediment de valoració de les articulacions de colze i avantbraç, una clara explicació del procés, una adequada col·locació del pacient i del goniòmetre i un correcte registre del mesurament. Aquesta és la bibliografia recomanada per a l'estudi d'aquest tema. Moltes gràcies.